Bueno, pues Francesc Colomer, secretari autonòmic de Turisme, molt bon dia. Molt bon dia, gràcies. Molt bé, al Mercat de Colón a València per presentar esta mostra de Terres dels Alforins. És la 10a edició, més bodegues que mai, i després d'una edició anterior que es va desbordar de públic. Sí, jo crec que l'any passat veníem d'aquest tancament de la pandèmia, d'una tragèdia que tots recordem i recordarem sempre. La gent amb moltes ganes de tornar, de viure, d'exaltar la vida, i no hi ha lloc més emblemàtic, més icònic, probablement, que Terra d'Alforins, el vi, el que és la congregació de persones, crec que va ser tot com una tormenta perfecta, però en el millor sentit de la paraula. Per tant, crec que va ser un tremendo preàmbul per enguany tornar a seguir avançant, més bodegues, més expectativa, més dinàmica, més esperança per a un territori. Crec que aquest és el cercle virtuós que hem de tractar de cuidar en la màxima sensibilitat. Molt bé, ixa mostra sí és el dia 20, però les Terres dels Alforins és un paisatge, és un territori que es pot visitar qualsevol època de l'any. Per supost, jo crec que la convocatòria aquesta, la mostra, és un reclam, és moltes coses a la vegada, però sobretot és un recordatori de que allò ha d'estar obert, viu, dinàmic, presentant oferta, presentant producte, paisatge, territori, experiència, felicitat, escapada de molta gent, bellesa, imprescindible en la vida de les persones després del món post-Covid, reclamarà aquestes inspiracions per salut mental, si voleu. I per tant jo crec que sí, que tot l'any, està molt bé aquesta convocatòria, però és tot l'any el que ha de significar el flux de persones per a dinamitzar l'economia, la vida i el posicionament d'un territori. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. Perfecte. Gràcies.